trencar la llave del contacte. Una persona ha mort i tres varen resultar ferides de gravetat ahir vespre en una baralla al barri de la Salut de Badalona. L'enfrontament, al qual varen participar una trentena de persones, es va produir entre dos grups de nacionalitat pakistanesa que anaven armats. El batlle de Badalona, Àlex Pastor, ha declarat que no es tracta d'una trobada fortuïta i que tot apunta a una pugna territorial pel control de banda de drogues. Fins ara, 9 persones han estat detingudes i es troben a disposició dels Mossos d'Esquadra mentre que la investigació es manté encara oberta.